Sí? Papa, que ja dorm, eh? Ja dorm. Que bé. Ai. No. Ui. Ai, papa, si és la porta. Ai, senyor. Víctor! Ei, tio! Quant de temps, tio? Quant de temps, nen, i tant! No, és el Víctor. Ai, ja era hora. Si t'esperes més, ja no et coneixem, eh? Mua. Us he portat un detallet pel Max Petit. Ai, si no calia, papa? Ai, quina il·lusió. Que guapo que estàs. Sí. Quina monada! Oi, amor? Mono. Sí. Comprova que els ulls no es puguin arrencar de boca, amor. Sí. Víctor. Quina sorpresa, eh? Passa, home, passa. Seu aquí, seu. Digues què t'expliques? Bé, mira, jo no fent. I vosaltres? Doncs mira, No, mama. mira, espera't. Els ulls no es poden arrencar. Doncs comprova el farciment que no surti! Sí. Doncs com et deia, aquí tan feliços com sempre. Bé, de fet jo no en tenia ni idea del que era. No, mama! Què? Aquest os és a prova de nens. Quin regal més fantàstic! Bien! Corre, papa, que li preguntem. Corre. Víctor. Digues, hi ha algú nou a la teva vida? He anat sortint, però ningú en especial. Ai, papa, encara. Ei, però jo estic bé. Mira, Víctor, abans tot el que fèiem era... Està pels nostres amics solters. Però d'ençà que hem tingut... El Max Petit. Tot han estat bolquers bruts. Cacones. I donar el pit, oi, papa? I qui té temps? No, ja m'ho imagino. No, t'ho imagines, Qui papa. és? Ai, què passa? És ell? Que el puc anar a veure. És que ara dorm, pobret, mira. Però l'has de veure, tio. És una passada. És que ara no el volem destorbar, saps? Però l'has de veure, tio. És una passada. Ai, però sí que el pot veure. Treu les diapositives. Oh, quina idea més bona. Ho tinc tot a punt. Va, Víctor, digues que sí. Sí. Ui. Cony, que t'estic dient que sí? Oh, està bé, si insisteixes tant. Ai, papa, com ho tenim, això? Molt bé, doncs, preparats, llestos i ja. Mira, ai, aquí tens el Max Petit. Entrant al cotxe per primer cop. Mira, aquí tens el Max Petit. Anant a fer un vol amb cotxe per primer cop. Ai, la mare. Mira, aquí tens el Max Petit. Vomitant al cotxe per primer cop. Oh, senyor. És el Max Petit! Tatano per primer cop. Papa, Sí, mama? has dit tatano. No, Sí, que no. que sí. Que no. Ai, que sí! Víctor! Has dit tatano, Max! Veus? Qui és? És ell, mama? Bé, jo últimament no he tingut molta sort a l'hora de trobar feina, però no em preocupa. Un moment, idea! Què? Ai, papa, saps què hauria de fer el Víctor? Què? Adoptar un nen i ser un pare solter! Oh, mama, ets un geni. Petonet esquimal. Sí, home. Però a veure, per què hauria de voler adoptar un nen? Mira, Víctor. Papa,
abans de conèixer la Maria, Jo només era mitja persona. i jo només era mitja persona. Però llavors ens vam casar. I I ara ara som un tot. Llavors vam tenir el Max petit Ai, sí. i me'n vaig adonar que Què? no és que fóssim dues mitges taronges cadascun, no. Que només érem un terç de taronja. Que ens faltava el Max petit per ser la taronja sencera. Ai, papa, gràcies per fertilitzar el meu òvul. Gràcies a tu per ser fèrtil i multiplicant-te, mama. No, gràcies a tu per tenir un tant per cent molt elevat espermatozous actius. Gràcies. Que no era ell que estava ofegant-se! Què? Prova, vés-hi! Bé, Max, tio, jo foto el camp d'aquesta casa, Però espera, tio. Però si encara no has vist les ecografies. Sí. Les ecografies. Max, tu recordes quan eres una persona normal? Tenies pensaments interessants sobre l'amor, la vida, la feina. Però ara, Max, tatano. Que m'entens? Ei, tio. Truca'm quan el Max petit vagi a la universitat. Adéu, tio. Ai, el meu bonic petitó. Ai, el meu bonic petitó! Ja fa temps que tinc un nano i ningú m'entén quan parlo. Bu-ba-ba-bi-bu-ba-ba-bi-du. Els pares no és cap broma, se'ns afluixa la neurona. Mama, papa, data, gu-gu-gu. Si em fa mal, tinc pupa grossa. Per dormir faig moltes nones. Mami, papi, mami, tipi-tu. A la tassa faig cacones. Brum, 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 quan vaig amb cotxe. Pupa, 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 pu-pu-pu. No sé com podré aturar-ho, perquè em sento un bitxo raro. Arri, arri, arri! Tatanet. Ara sento el nen que... Ja me'n vaig, adeu i tatat. Bu-ba-ba-bi-di-bi-bu-bi-di-ba. Bu-bi. Bu.